que hi ha ben a prop del mar. És una mostra titulada Dones, formada per una quarantena de quadres que la pintora Lluïsa Sallent ha donat a una fundació dedicada a persones amb discapacitat intel·lectual. En un dia ennuvolat, que també té el seu encant, ens hem acostat a Sitges per descobrir l'exposició de pintures titulada Dones, de l'enèrgica i simpàtica artista Lluïsa Sallent. La mostra és just al costat de la platja de Sant Sebastià, al Palau de Miramar, i compta amb una quarantena de quadres que Lluïsa Sallent ha donat a la Fundació Ave Maria, entitat dedicada a persones amb discapacitat intel·lectual i impulsora de l'Institut de Robòtica per la Dependència. Aquesta donació és per ajudar a la Fundació Ave Maria, que es cuida dels discapacitats i que fa una labor molt important i molt anònima. És una feina molt dura. A mi em fa una certa vergonya que donin importància a la meva exposició quan el verdaderament important és la feina que fan les persones que cuiden els discapacitats dia a dia, mes darrere mes, any darrere any, amb una feina que he dit que és molt dura, anònima i molt desconeguda per la gent. Hi ha persones que necessiten expressar-se d'una manera dramàtica. Moltes vegades expressen amb coses punyents, amb escenes molt dures. En canvi, a mi sempre m'ha agradat expressar-me d'una manera càlida, positiva. M'agrada la sensualitat, m'agrada la bellesa, m'agrada l'harmonia. Les meves pintures ho reflexen molt. Un bon dia un amic meu, el Joan Regull, escultor, em va dir: per què no proves a fer escultura? Entendràs com és la forma, com és l'esquelet, entendràs la forma d'una orella com gira, entendràs la forma del nas, entendràs l'estructura del cos. I em va donar fang i vaig començar a fer un tors a tamany natural de la meva filla. Vaig fer un tors que estava amb les mans creuades, estava així. I tant vaig començar amb el fang a modelar, em vaig adonar que jo hi entenc amb l'escultura, que jo la sento, que l'entenc perfectament i entenc l'estructura. I després això va ser un problema, perquè esclar, jo acabava de fer una exposició a la Sala Parés en pintura i després resulta que començo a fer escultura. I crec que sóc l'única artista o pintora, escultora, que a la Sala Parés ha fet dues exposicions monogràfiques. Una de pintura, que va ser l'any 80, i una d'escultura, que va ser l'any 82. A banda de dedicar-se des de fa molt d'anys a la pintura i escultura, Lluïsa Sallent també ha escrit diferents llibres, entre ells un dedicat en part al desaparegut Juan Antonio Samaranch, de qui va ser companya sentimental durant 18 anys. Amable, no té problemes en parlar del tema, però ho considera una etapa vital de la que cal passar a pàgina. El Juan Antonio ens vam conèixer quan jo tenia 20 anys. Ell era amic del meu marit i va ser el nostre padrí de boda quan ens vam casar. El que passa que ja, quan passats molts anys, que érem molt grans tots dos, ens vam trobar en un moment de la nostra vida que els dos érem uns solitaris, perquè ell també ho era un solitari, vivia a Suïssa, sol, i jo vivia a Barcelona, però vam tenir una relació més de 18 anys i mig llargs, vam tenir una relació molt maca, molt sincera, molt desinteressada i molt autèntica. Doncs bé, històries personals a part, no us perdeu l'exposició de les sensuals dones que pinta Lluïsa Sallent. Teniu fins a finals de maig per descobrir-les a l'esplèndid Palau de Miramar sitgetà.